Són les 9 de la nit. Play Radio. Es comença València Match en Mònica Gómez i Àngel Serrano. Bé, és divendres, són les 9 de la nit, com sempre en Play Radio comença València Match. Avui m'agradaria parlar d'un tema que és, la veritat, per a mi molt sentimental i per a part del gran conjunt de valencians, perquè la defensa de la cultura, per a un poble la defensa de la cultura, la defensa de la dignitat, és un pilar fonamental, no? Com bé sabran, tots vostès, oients, el pròxim 23 de desembre es compleix el 20è aniversari de la mort de Vicente González Elizondo, un lluitador incansable pel reconeixement de València i la cultura valenciana. Per aquest motiu, el partit valencianista Som Valencians ha reclamat que l'Ajuntament li dediqui un carrer en el seu nom, un compromís que l'anterior equip de govern, el Partit Popular, ja portava, pareix que encara no s'ha dut a terme, i m'agradaria presentar a dos persones, jo crec, idònies per a parlar d'això. Per un costat tinc el fill de Vicente González Elizondo, i a la meva esquerra tinc a Jaume Hurtado, secretari general de Som Valencians. Bona nit als dos. Què tal? Bona nit. Hola, molt bona nit. Bueno, per a parlar de tot això m'agradaria començar per preguntar-li a Vicent, que tots coneixen la figura com a polític, no? de ton pare, de Vicente González Elizondo, el treball, l'entrega per a este poble, però m'agradaria que parlares de la part més humana, no? Qui era González Elizondo? Bueno, pues, moltes gràcies, lo primer, per convidar-me. A tu, per vindre. Després, bueno, si el Partit Popular ha demanat, perdona per lo que has dit abans, si ha demanat un carrer per a mon pare, jo no m'he enterat. No, Som Valencians. En 20 anys, sí. No, però has dit que ho va demanar primer el Partit Popular, això jo no m'he enterat. Som Valencians, sí que sé que ho ha demanat, ho han parlat d'ells també, de la gràcia que te feren. Sí. Y bueno, bé, d'acuerdo. El tema de qui era Vicent González Elizondo, bueno, pues com a pare, desde luego un magnífic pare, molt involucrat i totalment volcat en la seva família, però, bueno, pues tots sabem que era un valencianista molt gran, i se va dedicar tota la seva vida i va donar la seva vida per València. Als seus fills li dedicava tot el temps que podia, que era molt poquet, perquè mon pare s'alçava a les 7 del matí, arribava a casa i sobre l'estrès del matí, perquè estava treballant, dormia 3 o 4 hores, i s'alçava una altra volta per a treballar en la seva empresa i bueno, primer com a concejal de l'Ajuntament de València, com a president d'Unió Valenciana, i després com a diputat a les Corts Nacionals i, bueno, finalment com a president de les Corts. Va dedicar tota la vida a la seva València, no? A la seva terra. I, bueno, per això és per lo que tota la gent el coneix. Jo tinc que dir que era un home molt apassionat de la seva gent, de la seva cultura, de la seva història, dels seus amics. Era un home moltíssim apassionat i bueno, per això també va faltar, no? El seu cor no va poder aguantar el despreci, el menyspreu cap a la seva persona, cap a tot el que va ser la seva dedicació i la seva vida, i al final va acabar d'una manera molt tràgica, no? El dia 18 de desembre de fa 20 anys li donà un atac al cor, a les corts, justament quan s'estava fent la reunió per a donar-li la eixida a la Universitat d'Elx. A la Universitat d'Elx li va donar un atac al cor. Ja estava expulsat, l'havien expulsat del seu propi partit en aquest moment. Tenia una pressió grandíssima i després d'una sessió maratoniana de 8 hores contínues, pues al final va faltar el 18. En 5 dies se mos va anar a l'Hospital Clínic un 23 de desembre. Jaume, no sé si tu com a dirigent valencianista vols fer un ressò d'algú... Jo és que ho recordo i m'entenc ganes de plorar, no? Perquè
jo recordo ese dia... No, tranquil. I me recordo que me els silencis digueren... en ràdio també són... I me digueren que era millor, que estava millorant, no? Entonces me recordo que me digué ma mare que estava millorant i que se n'anava a salvar. I, bueno, pues no. Bé, jo trobo que queda prou clar. Anava a fer una pregunta, que quina és la motivació, no, del partit. No, però jo... A mi és que Vicent m'impactava perquè jo recordo més que res d'ell les seves intervencions en el Congrés dels Diputats. També va estar en les Corts Valencianes, també va estar en l'Ajuntament, però el que a tot el món li agradava, inclús als rivals polítics, era com defenia València en el Congrés dels Diputats. I com no era únicament llengua i cultura, ell parlava de tot, i ell defenia tot, i ell, pues, n'hi ha pocs vídeos en YouTube encara de lo que dia i lo que parlava ell, però ell tractava temes com la presa de tous, la financiació valenciana, infraestructures, perquè ell tenia un gran equip de persones al seu costat i fent una gran llavor, i ell, pues, bueno, era la persona que gaudia en el Madrid, no? Però tenia moltíssima gent treballant darrere, pues, donant tota la informació, i ho feia molt bé, era un tio que ho feia molt bé. I, pues, bueno, jo era molt xicotet, però jo recordo pues, això, no, de periodistes de Madrid dient que era el millor parlamentari, o era el que millor havia parlat en ese dia, tal. Era una cosa que mos omplia tots d'orgull de que n'hi haguera un valencià, pues, ahí defendent aquesta terra en tots els àmbits, no? Que és el que fa falta, que tinguem sempre persones dispostes a portar la valenciania i defendre els nostres interessos en política, en economia, en el que fora, no? Perquè també, igual que Vicent González Elizondo, n'hi ha un muntó d'empresaris autònoms, exportadors, que estan fent una feina molt gran en el món i en Espanya, creant empresa, creant riquesa i creant puestos de treball, no? O sigui que lo inaudito de Vicent és que era un empresari que se va dedicar a la política perquè necessitava fer-ho. No era una persona que se va dedicar a la política per viure, sinó que va ser al contrari. Sí, això, a veure, n'hi ha que tirar un poquet darrere per a veure el que passa. Després de la mort de Franco, el 75, van entrar els socialistes a València, no? Estes, bueno, el primer que van fer, la gent jove no ho sap, però el primer prepresident de la Comunitat Valenciana, del Regne de València, va ser Albinyana, i este home el primer que va fer és llevar totes les senyes d'identitat que ens identificava com a valencians. I mon pare va ser una de les persones que en aquell moment digué que no, que d'això res, que prou. Era un moment per a la democràcia, era un moment en què estava organitzat l'esquerra totalment pel Partit Socialista, la dreta s'estava intentant organitzar, estava UCD, estava també CDS, i bueno, no n'hi havia ninguna veu que defenguera els interessos dels valencians, no? Igual que en altres comunitats, com era Catalunya o el País Basc, ja estaven organitzats forces valencianistes, catalanistes en el seu lloc, o del País Basc. Així en València, pues, bueno, hi havia una burumballa, un poquet de tot, però no n'hi havia una organització feta a nivell polític. I bueno, mon pare, que era un tío tirado pa'lante, que se diu, va ser pues, un organitzador, al fi i a la cap, un organitzador, un unificador de forces valencianistes, de valencians que tenien pues, la mateixa necessitat de defendre els interessos. I per això és per lo que va començar Unió Valenciana, en l'any 82. Així no va ser. Bé, jo parlava Jaume Hurtado d'eixes intervencions en el Congrés. Jo m'agradaria saber si recordeu alguna intervenció que recordeu en més estima o que vulguereu destacar en aquest moment per a fer memòria de Vicent González Elizondo. N'hi ha una clàssica. N'hi ha una clàssica que és la que agarra la taronja i la fica a Felipe González, del de
de l'escó, no? Li fica la taronja perquè no s'oblide mai de València. I jo me'n recordo que aquest gest va ser un gest magnífic i en aquell moment n'hi ha gent que li va criticar, no? Totalment. Jo, mira, això ho vam parlar en casa quan va arribar de Madrid. I bueno, diguem, bueno, com se t'ha ocorrit el fer això? Perquè... I mon pare deia, és que anem a veure, jo estava a soles en el Congrés, perquè Unió Valenciana va treure dos. Eren dos. I estàvem a soles, no teníem veu, no teníem força, i estava fart de que tot el món pues, les seues esmenes tiraran avant en les forces d'Aliança Popular, en les forces del Partit Popular, en les forces del PSOE, i jo tenia que demostrar a tot el Congrés d'alguna forma el patiment que li estava passant a la terra, no? I de quina manera millor que agarrant una taronja que representa no només l'agricultura, que ho estava passant mal, igual que ho està passant ara, sí. Perquè la història pareix que se repetís. O sigui, està passant exactament el mateix que passava en els 80 i en els 90. I en aquell moment digué, pues en representació de tots els problemes de l'agricultura, del camp, de la indústria, els problemes que tenim a nivell cultural, la descalificació per part de les altres autonomies com Catalunya per la nostra cultura, per la nostra llengua, per la nostra història, en representació de tot i aquest gest de plantar-li la taronja i dir, ja n'hi ha prou. La comunitat valenciana, el Regne de València, és una comunitat que ha alçat sempre i sempre ha treballat per Espanya, una comunitat que sempre ha contribuït i mai ha rebut el que se mereix. Entonces, en aquell moment va fer el gest que no estava per a res programat. Sí, no, ell contava que era una cosa que va ser... Una cosa que va ser, dir, com li dic a aquesta gent i com li dic a Espanya els problemes que estem patint dels valencians. Pues mira, aquest gest és el que va pegar la volta a Espanya i per el que li recorda molta gent. I va ser un gest acertat a dia d'avui. Que si n'hi havia gent que, bueno, pues com sempre, que le criticava, pues segur que sí. No, jo me recordo que el criticaren prou, però també veig que estan els polítics d'ara, que són polítics professionals, estan buscant maneres de cridar atenció en el Congrés o en el Parlament, pues en camisetes o en sobres o no sé què. No fa molt de temps Pons... O González Pons també va utilitzar la mateixa la taronja tornarà... Ara que ningú se'n recorda ja, no? Sí, però després agarra i copia lo que quan estava ell pues criticaven, no? Entonces és un poquet hipòcrita. Que és una cosa que dius també, com que tornarà... Anem a veure si vosaltres sempre... A veure, jo tinc que dir una cosa clara per als oients de València Match, és que jo no estic en cap partit, però des de la visual de fora puc identificar a cadascú i el que me queda clar és que persones que han estat en el poder durant tants anys com és el Partit Popular, el Partit Socialista, que reivindique accions d'una persona que fa 20 anys que ja no està entre nosaltres, quan ells han pogut treballar i no ho han fet, doncs no té trellat. Bé, jo en este punt sempre parlem de, no, a peu de carrer, en els bars i demés, se parla d'eixa mancança que té la població de realment tindre una representació, el poble valencià de tindre una representació de polítics valencians, com bé comentar, el Partit Socialista, el Partit Popular, a Compromís, no, que tenen representació a Madrid, però que realment no se li veu realment una defensa dels interessos del valencià, ja només a nivell econòmic o tal, sinó per almenys gestos per a que fer-nos sentir, no? que existim. És que el que passa és que ho estàvem parlant ahir fem un sopar de diferents grups valencianistes, estava gent de Som Valencià, estaven gent d'associacions culturals i de moviments cívics, i va vindre gent pues, que volia sopar amb vosaltres i parlar amb vosaltres, no? I me preguntaven què és el que fallava, no? O què mos falla als valencians. Pues mos fallen moltes coses, però n'hi ha una que és que mos estan contínuament bombardejant des de fora, en premsa, en televisió, en ràdio, dient-mos lo roïn que són.
sea, no paren de dir-nos, mos presenten en Espanya, els valencians, con corruptes, con poligoneros, no sé, con festers, fan un programa i li diuen Gandia Shore, m'entens? O sigui, que estan contínuament presentant-nos d'una manera incorrecta, perquè els valencians no són maixines, els valencians són treballadors, és gent que fa empresa, és gent que crea llocs de treball i exportem, no? Són l'autonomia que més exporta en comparació al seu PIB i és l'única autonomia d'Espanya que té un saldo comercial positiu, o sigui, que a Sony, Madrid i Catalunya ho té, no? Entonces, en este moment, el sistema fiscal espanyol beneficia al País Basc i a Navarra, que tenen un consell fiscal, i tots els diners d'ahí se queden allà, se queden en la seva terra, i Catalunya és fals que Espanya furte Catalunya, realment Catalunya pràcticament empata en Espanya entre el que aporta i el que recibís, però els que estem mal som els valencians, és que realment aportem molt més de lo que rebem són els valencians. I jo me'n recordo una intervenció d'Elizondo del 87 o 88 en el Congrés dient que la diferència d'Isa eren de 700.000 milions de pessetes, que són 4.200 milions d'euros. Ara estem en 6.000, o sigui que des d'aquella època ara hem perdut 300.000 milions de pessetes més. Clar, si els valencians mos estan fent això, mos bombardegen, mos lleven autoestima, mos diuen que som un poble dividit, mos anem fot, que no defenen el nostre, que no tenim dret, perquè clar, com anem a rebre més si són corruptes? Per què? Per gastar-nos en què? En festa, tal, no? Camps de golf, no sé per què el mateix. Estan sempre estan desmoralitzant-nos i dient-nos lo mal que som per justificar que no mos donen. Estem en València Match, Play Radio, en Mónica Gómez i Ángel Serrano. Bé, i continuem en este programa de divendres en Vicente González Elizondo i Jaume Hurtado, secretari general de Som Valencians. Un partit que, com hem dit adés, pues ha suggerit o ha presentat aquesta iniciativa, no, per a que l'Ajuntament de València pues, dediqui un carrer al pare d'este senyor, de Vicente González. Però jo voldria dir que no és una cosa que sigui mèrit nostre, o sigui, és una cosa que... És una qüestió de justícia, no? No, és una qüestió que molta gent ho està dient, o sigui, és que no som nosaltres, a mi és que m'han arribat un munt de whatsapps i de persones que m'ho estan dient que ho fem, i ho hem fet, o sigui, és que feia falta. Home, jo al respecte tinc que dir, evidentment com a fill de mon pare jo no vaig que tinc que dir, pues, tots els carrers que li puguem fer a mi me pareix que és mereixedor de tal. Però lo curiós del tema és que tants pobles que tenia Unió Valenciana, que tenia alcaldes i regidors en tots els pobles, la força que tenia la ciutat de València, i que ningú en ningú moment durant aquests 20 anys hagi fet la sol·licitud de fer un carrer a una persona que va donar la vida per la seva ciutat i per la seva terra. És curiós que va ser només un alcalde d'un partit contrari, un alcalde socialista, Jesús Ros de Torrent, l'únic que li ha fet un carrer a Vicent González Elizondo. És curiós. Per així no som els valencians. Així no som els valencians i bueno, jo vull aprofitar també, Jaume, perquè prengues un poc de lo que és la història i que intentar que no se repetisca tant a nivell comunitari com a nivell personal. A nivell personal, perquè la política, des de luego, és molt desagradable. I els valencians tenim el defecte de donar-nos per sac més que una altra cosa entre nosaltres. Bueno, perquè som un poquet moros. Y entonces... Lo de fora sempre és lo millor, ¿no? Sí. Lo de fora sempre és lo millor. Però, bueno, jo ahí te vaig a dir que no, jo pense que lo de fora no és lo millor. No, clar que no és. Perquè, i tu també ho sabràs, i els que hem vivit, els que estem fora o visquim fora o hem treballat fora, mos donem compte de que en el món hi ha coses que estan molt bé i que hi ha nacions i hi ha ciutats molt, molt xules, però el que tenim en València és que és espectacular. Lo que n'hi ha a València és espectacular. I el que poguera ser València, si tingueren un govern bo, pues seria molt més... Jo m'imagino València, com poguera ser si tinguérem un bon govern i... Si estiguera som valencians? Bueno, bueno,
Si estigueren valencianistes. Si estiguera gent competent en el govern... Competent i que fora valencianista. I que amara València i que fora un poquet pràctic, pues podria ser valencià. En lloc de dir nosaltres que volem ser la Califòrnia europea, pues en Califòrnia voldria ser la València americana. Vos dona la sensació un poc, ara que parlem d'això, de que Vicent fa un moment diu no, necessitem un govern valencianista. Vos dona la sensació de que moltes vegades els governs que tenim així, Partit Popular, Socialista i a més, és com que ens governen des de fora, som una comunitat governada des de fora? Això és un fet. És a dir, així la gent dels partits centralistes, el que mana està clar que està o en Madrid o en Barcelona. O en Gènova o en Ferraz. Sí, això és un fet. Jo me'n recorde de Camps, quan la famosa campanya de l'aigua, que arriba un moment que anar a Madrid i en Madrid li digueren que ja se callara, que no farà més campanya perquè n'hi havia interessos en els catalans i n'hi havia interessos en altres comunitats, en el Partit Popular de les altres comunitats, i s'estaven enfrontant i tal, i aquell el que va fer és callar-se. Una campanya que mos costa diners a tots, a banda de que mos costa diners als propis valencians, que de repent, i a més és una reivindicació necessària, l'aigua en un poble que és deficitari com és el nostre, com és el valencià, i que portem, a més de 4 anys en sequia. Bé, doncs, per últim, perdona, Jaume, i m'agradaria introduir l'última qüestió. La veritat és que està sent una xarra molt potent i molt important i molt emotiva, a més, i m'agrada molt, però sí que m'agradaria que, bé, comentava Vicent fa un moment, eixa falta de valencianisme, no? Eixa falta de ja més que valencianisme, i pot ser sinònim, no? Però de que n'hi hagi dirigents que amen a la terra, no? De que siguin de la terra i amen a la terra, no? I m'agradaria preguntar-li a Jaume... No, que l'únic amo siga el votant i la terra, que no siga un amo que vinga de fora. I jo m'agradaria saber si tu, com a dirigent d'un partit valencianista, del més votat ara mateix, de Som Valencians, si per lligar en el tema de la tertúlia, si vos sentiu part del llegat, no?, de Vicente González Lizondo, i de ser així, en quin sentit vos sentiu partícips? És com la continuació, no?, d'eixa llavor extraordinària que va fer Vicente González Lizondo per als valencians. Bueno, a veure, jo vaig a parlar per mi, perquè en el partit Som Valencians hi ha molta gent i hi ha gent de diferents ideologies i el que ens uneix és l'amor per la terra, no? Però hi ha gent que és més d'esquerres, més de dretes, més nacionalista, menys, tal, o sigui que cada un té diferents fonts de les que han begut, però jo, personalment, per a mi, les persones o les idees que més m'han marcat són les de Blasco Ibáñez, que per a mi és una figura fonamental de València i d'Espanya, i jo he devorat les seues novel·les i la seva biografia de León Roca, l'he devorat, també m'agrada molt Vicente González Lizondo, però també, bueno, per a mi Miquel Aldert també és una figura intel·lectual molt important, igual que Josep María Bayarri o Nicolau Primitiu. Entonces, no és exactament Lizondo a lo que nosotros seguimos, lo que nosotros és un referent, evidentment, però n'hi ha més persones i més intel·lectuals valencians als que jo llisc i als que intente pensar en ells, no? No sé si Vicent volia concluir el programa. Sí, bueno... El nostre convidat, realment... I a banda que jo a son pare no l'he conegut pràcticament res, no? O sigui, jo era molt xicotet. Bueno, el tema és que l'espírit de mon pare està ahí i està en tots els valencians. Jo tinc que dir que el valencianisme no té amo i tots haurien de ser valencianistes en una terra que se diu València. I seria lo lògic, i és el que justament no està passant. És la pena que ens va quedar a tots els valencianistes i a la família que el missatge bàsic de mon pare, de Vicent González Lizondo, és que dona igual que fores d'esquerres o que fores de dretes, lo important és que fores valencianista, pues no s'hagi estès entre els polítics que tenia actualment, que per supost no se mereix esta terra. Bé, pues no però tenim temps. Hauríem de ser més optimistes, jo penso que se pot fer, se pot
se pot tornar a guanyar el present i el futur i anem a fer-ho. Bé, ara sí que sí, no tenim res per a més. Gràcies als dos, sobretot a Vicent, que ara el dia 23 pues, tenim una fetge molt important, no?, per a la nostra terra. I Jaume Hurtado, una altra vegada més en este València Match. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I bé, pues, els nostres oients, dir-los que no se despeguen perquè continuem amb més programa.